Des de l'Ajuntament de Picassent pensem que el benestar dels nostres veïns és imprescindible. Per això, invertim en tot un conjunt d'activitats i serveis destinats a millorar la vostra salut i a fer-vos un poquet més feliços. Des de l'àrea de benestar social, cada any posem en marxa diversos recursos per als nostres majors. Activitats, serveis o programes que vos fan la vida més fàcil, com el servei de trasllat per a persones amb mobilitat reduïda, gràcies al qual podeu assistir a les vostres activitats. El programa Menjar a Casa i el servei d'atenció domiciliària són altres serveis per a persones majors que necessiten assistència. Wake up, well I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah I know I'm gonna be the man who goes along with you. Com que mantindre's en forma és el secret per a viure més i millor, disposeu d'un servei diari de fisioteràpia i activitats esportives, la natació, l'aquagym o la gimnàsia de manteniment. The man who's working hard for you. And when the money comes in for the work I do, I'll pass almost every penny on to you. When I come home, oh I know I'm gonna be the man who comes back home to you. And if I broke, well I know I'm gonna be the man who's growing over you. I com que mai és tard per aprendre, des de l'Escola d'Adults vos oferim cursos d'alfabetització i lectura. Per altra banda, al Centre de Convivència podeu assistir als tallers d'entrenament cognitiu per tal de procurar-vos una bona salut mental. Però també les noves tecnologies estan avui a l'abast dels nostres majors. Internet, Word o Windows ja no tenen secret per a vosaltres. I no sols procurem salut, també entreteniment, amb tallers de manualitats, cuina i excursions per a descobrir món, conèixer altres municipis i tindre l'oportunitat de relacionar-vos més amb les persones que vos envolten. Per totes aquestes coses i per tantes altres més, val la pena invertir en vosaltres, veure-vos créixer, aprendre, inventar, compartir, somiar, riure i estimar.
of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Gràcies perquè tots vosaltres sou Picassent.